Començar una mica el teu llibre de Tenim un nom, per una mica del Barça de Terrassa, no? Sí. És potser una mica una obra biogràfica o... Explica'ns una mica. Bueno, jo crec que les novel·les, en general, les novel·les de tipus literari, no, les que tenen una vocació literària, solen tenir com a motor, com a punt d'inici, sempre una preocupació personal. I per tant sempre tenen alguna cosa amb la pròpia vida i amb la pròpia biografia. Llavors aquesta preocupació personal és embolicada per una trama, i aquesta trama després es concreta en això, en detalls, en un paisatge, en un tipus de personatges, en una època, en una situació. En el cas de Tenim un nom, el que és realment autobiògràfic és els temes de fons, el tornar, el marxar, les relacions pares-fills, l'impacte de la malaltia sobre un nucli familiar. Aquests temes, per què hi són a Tenim un nom? Perquè a mi em preocupen biogràficament en un moment determinat. El que passa no és la meva autobiografia, no ho és en absolut. Jo no vaig anar a París amb el meu fill, jo vaig veure el partit sol, no, això no ho és. Què torna a ser una mica autobiògràfic? Detalls. És a dir, els detalls te'ls pots inventar o els pots agafar de la realitat. Tu ja saps de què parles i quina història vols explicar. Pot passar a Terrassa o pot passar a Igualada. El personatge pot ser un periodista o pot ser un bomber. Per què agafes Terrassa i periodista i no Igualada i bomber? Doncs perquè te'ls saps més, perquè els tens més a prop, perquè tens més detalls coneguts. Per tant, de vegades, la presència d'aquests detalls, que sí que són propis de la teva vida, fan confondre com si estiguessis explicant una cosa que t'ha passat. No, una novel·la no és una cosa que t'ha passat. És una cosa inventada sobre una preocupació que sí que té a veure amb la teva vida i que a vegades pots farcir amb elements de paisatge o amb elements circumstancials que expressa la teva pròpia vida. Molt bé, llavors a Terrassa, quin record en tens de la Terrassa d'abans? I és molt diferent de l'actual? Bé, jo crec que hi ha un punt d'inflexió en el paisatge urbà de Terrassa, que és la crisi del tèxtil, no? És a dir, Terrassa és una ciutat que fins als anys 70, sobretot, és una ciutat on el centre està ocupat gairebé absolutament per fàbriques. I per tant, gairebé tot itinerari terrassenc, i tots els meus itineraris personals, de casa a la feina, de l'escola a casa, de casa dels pares a casa dels avis, tots aquests itineraris són itineraris entre fàbriques, en els que hi ha un soroll de telers, en què hi ha una olor determinada de fàbrica. Quan totes aquestes fàbriques desapareixen i esdevenen habitatges i només se'n conserven les xemeneies, el paisatge físic de Terrassa canvia. I per tant la Terrassa que jo recordo d'infantesa és físicament molt diferent. Perquè aquesta és una transformació de molt volum. Aquestes fàbriques ocupaven un espai molt gran dintre del centre històric ampli, no? Diguem el que hauríem dit, l'eixample de Terrassa. I és clar, això ha canviat. El preferies abans o ara, o és diferent? No, és que jo crec que diguem-ne, entre els paisatges urbans no pots establir jerarquies o rànquings, perquè hi ha maneres de veure-ho diferents. Sempre hi ha una mena de sentimentalitat que el paisatge de la teva infantesa és propi, però per viure és infinitament millor la Terrassa d'ara que la d'aquell moment. Ho és en tots els sentits, però també ho és la societat d'ara que la d'aquell moment, en tots els sentits. Per tant, és veritat que certes olors, certs gustos i certs sorolls, fins i tot, t'evoquen la infantesa i, per tant, tenen un valor afegit. Però per un observador extern que no tingui aquest component sentimental, és obvi que la ciutat ha millorat molt. Molt bé, i una mica més a la faceta professional. Has escrit novel·la i poesia. Què t'aporten aquests gèneres? Amb quin te sents més còmode? O què et permeten expressar per un d'ells? Jo, de fet, a veure, jo crec que he escrit bastant de tot a la vida, no? És a dir, fonamentalment vaig començar amb poesia, vaig expressar la novel·la, he escrit assaig, he escrit periodisme, però he escrit lletres de cançons, que és una cosa potser emparentada amb la poesia, però no ben bé, perquè és una cosa que té una certa... és utilitari, que fas amb el mateix músic. Per exemple, a Terrassa ho havia fet amb la gent de Registre 23, amb el Salvador Cardús i amb la gent que estava a Registre 23, després ho vaig fer amb el Ramon Montaner, he fet guions de cinema. Vull dir que
perquè esculls, a vegades no ho esculls tu, un gènere o un altre, a vegades no ho esculls tu perquè les lletres de cançons les fas quan hi ha algú que vol fer cançons, o fas un guió de cinema quan hi ha una productora que te l'encarrega. Però quan un material personal, després de dir que la novel·la té sempre a veure amb la pròpia vida d'una manera o altra, quan un material personal l'enfoques cap a la novel·la o cap als dietaris o les memòries o cap a la poesia, jo crec que té a veure amb la... és una mica metafísica, però té a veure amb l'explicitud del jo. I m'explico. No? Vull dir, la poesia té un jo explícit. Quan tu llegeixes un poema, t'ho està dient l'autor del poema. Hi ha un jo que diu. En la novel·la, el jo és amagat. És a dir, fins i tot el narrador d'una novel·la és un personatge de la novel·la, sigui en primera o en tercera persona. Si és en tercera persona i en narrador omniscient, és Déu. Si és en primera persona, allò, el Moby Dick comença allò, digueu-me Ismael. Ismael no se'n deia l'autor, és un personatge que explica la història. I el dietari també és el jo explícit, però jo crec que mentre que la poesia, el jo mira cap endintre, en el dietari el jo mira cap a fora, almenys en els meus dietaris. Jo havia construït un jo pel dietari, que és el que mira, en bona part el periodista també, un dietari meu és de l'ofici de mirar. Què faig? Mirar cap a fora, mirar què passa, mirar obres de teatre, llegir llibres, escoltar els debats polítics. En la política, en la poesia, aquest jo, en comptes de mirar cap a fora, mira més allà cap endintre, és introspectiu. Mira, però mireu què li passa a aquest jo. En quin te sents més còmode? O tan... Sí, no hi ha un tema de comoditat o incomoditat. No ho sé, hi ha un tema a vegades d'ofici. Tenen demandes d'ofici, la poesia i la narrativa tenen demandes d'ofici diferents, s'escriuen de maneres diferents, amb temps diferents. I això, demanen habilitats manuals gairebé diferents, però no sé en què em puc tenir més o en què em puc tenir menys, i per tant no ho faig a funció d'això, sinó del paquet d'informació que vols trametre a través del text.